Com una cabra, tio. Com una cabra. Molt fort. Estan desocupa a dins de l'edifici amb 6 famílies, amb una dona embarassada, amb menors d'edat, i ara els matons estan a dins de l'edifici picant a les portes per intentar entrar i treure gent a la força, i els Mossos estan aquí davant a la porta intentant defensar-los, sense deixar-nos entrar, sense deixar entrar les famílies que viuen a dins, i a sobre fotent cops als veïns que s'han organitzat i entrant a dins de la porta. Molt bé. Tots, fills de puta!